Benvingudes i benvinguts al Zona UFEC, l'espai de l'esport federat. Començarem el nostre repàs al món esportiu amb el Campionat de Catalunya de Motocross. Coneixerem una mica millor quin és l'estat de salut del judo a Catalunya. Veurem quin és el paper que juga la dona al món de la caça. I a més anirem al Barcelona International Sailing Center per repassar el Campionat del Món de la modalitat Nacra 15. La tercera cursa del Campionat de Catalunya de Motocross es va disputar el passat cap de setmana al circuit d'Olvan. La previsió meteorològica avisava de pluja i l'organització va treballar el circuit amb aquest condicionant. Quan tu preveus que plourà, regues menys i llaures menys. El que passa és que en el moment d'arrencar a ploure ja té una humitat la terra i el moment que ja hi ha massa aigua el que fa és patinar molt. És terra, és fang i és més difícil la conducció sobre de fang que no sobre d'una terra humida i prou. Aquest circuit és meravellós, el que passa que quan plou el fang és complicat. És complicat. Una cosa és que no plou, que no plogui i estigui enfangat, i l'altra cosa és que a més plogui, que complica molt més, perquè no, ni siquiera t'hi veus. No? Jo la primera màniga he anat sense ulleres, em passava un tio, no veia res a la cara. És un esport dur i així l'acceptem. A la categoria MX Elite, Nil Arcarons va aconseguir la seva tercera victòria consecutiva, guanyant les dues mànegues. Com que hem sigut els primers, doncs, la primera màniga no hem tingut aigua, que el circuit estava bastant millor, he pogut guanyar, i la segona màniga en pluja, doncs, ja ha sigut més difícil. He anat primer i fins que l'última volta he caigut i he perdut com un minut, però tot i així tenia un bon avantatge i he pogut aconseguir la victòria igualment, o sigui que content. Ni l'entrega de premis es va salvar de la pluja fent córrer tots els guardonats. A la categoria de MX4 participava l'excampió del món Pedro Tracter, holandès arrelat a Catalunya i que va dominar les dues mànegues a la seva categoria. I'm from Hollandès and I moved out to Spain to live here. I live now for 4.5 years. I speak Spanish very bad, but I learn it. I'm working in a motocross shop of Importcross in Figueres. So we have a team together, so that's why I'm here. And the Catalan races I race here. First of all, I like the tracks over here. It's much better than in Holland because it's sand in Holland, only sand. And I prefer more hard tracks. Only today we got rain and it's a little bit different and complicated. But I like it to race here. El judo és un dels esports individuals amb més nombre de federats. Avui coneixerem de la mà de tres entrenadors quin és el seu estat de salut. En aquest moment el judo català penso que està patint el que s'està patint també en d'altres comunitats. Les categories infantils i cadets tenen molt bona salut, hi ha un molt bon nivell, es nota que la programació que hi ha de Copes d'Espanya, els rànquings i tal, fa que els esportistes creixin molt esportivament. Ara bé, a partir de la categoria júnior-sènior, jo que crec que no estem en massa bon moment. Els júniors, en el moment en què estan estudiant o estan acabant d'estudiar, estan donant molta prioritat a la seva feina, al seu desenvolupament personal de cara a la seva vida laboral, i que el judo ja no és una prioritat. I a més també implica que per poder estar a un nivell estatal necessites unes hores d'entrenament, necessites un bagatge important de competicions per formar-te, per entrenar-te i per adquirir experiències, però que el que comporta és
un cost econòmic molt important per aquests esportistes per poder-se posar a un nivell que després tampoc t'assegura de que tu puguis participar en esdeveniments internacionals de gran nivell. Bàsicament són qüestions de buscar pressupostos per a crear estructures que permetin ejercer un entrenamiento más profesionalizado con todo lo que comporta un entrenador físico, un servicio médico, un servicio de fisioterapia, o sea, todo lo que tiene un equipo profesional de cualquier deporte es lo que dispone. Yo creo que los objetivos es continuar por una banda promocionando el judo en categorías más infantils i encara més petits i cadets, i per altra banda jo crec que s'ha de potenciar el fet de les categories a categoria absoluta a poder aconseguir tenir un equip o un grup de gent que estigui realment dedicada i treballant-hi per treure resultats. La caça l'associem a una pràctica masculina, però des de fa temps a Catalunya hi ha un grup de dones que competeixen a un gran nivell i demostren que no hi ha cap diferència de gènere en aquesta pràctica esportiva. En qualsevol modalitat jo penso que el que s'ha de fer és provar-ho. O sigui, les coses s'han de provar, has d'anar al camp, si vas amb el teu pare que vol que ho practica, el teu amic, el teu company, el teu oncle, i veure la sensació que tens, per mi és aquesta d'estar en la natura, amb els gossos, i si realment doncs, veus que t'agrada i llavors arriba l'afició i un cop tens aquesta afició ja no la pots deixar davant. La veritat és que costa molt l'adiestrament dels gossos, que és el que més disfrutes, no? Quan tens un gos petit i a poc es va fent gran i tu el vas adiestrant en ajuda, per supost, de professionals, i veus com mantens l'evolució d'este gos i te dona molta satisfacció. Veure des de fora és molt fàcil, una vegada estàs a dintre és complicat, els nervis, tot. Però bueno, és molt maco. És la satisfacció d'anar un dia al camp amb la natura, acompanyant el meu home, però evidentment estem caçant tots dos la mà, ella fent la seva mà i jo la meva, i passar un dia en el camp i disfrutar de la natura i els gossos. Per mi això és el que més em fa disfrutar. Ens cuiden molt. Com són poques noies, les poques que hi ha, doncs, les cuiden molt. I aquest any vaig començar i la veritat és que cada vegada m'agrada més. O sigui, és una cosa increïble, que animo a totes les dones a fer-ho. A les noies que s'animen, a totes. Que s'animen, que ho proven, que vagin en gent pues, que siguin xaladors, que els ensenyen, i segur que quan ho proven s'enganxen. Barcelona va acollir al llarg d'una setmana el Campionat del Món de la classe NACRA 15. El Barcelona International Sailing Center va ser la seu d'aquesta prova. A més del títol mundial d'aquesta classe, es disputaven les darreres places per participar als Jocs Olímpics de la Joventut, que es celebraran a Buenos Aires el proper mes d'octubre. La classe NACRA 15 és la porta d'entrada a una modalitat olímpica com és el NACRA 17, i això està a l'objectiu de tots els participants. El més important d'aquesta classe és la projecció, perquè al final tu tens uns nens que fins i tot els tens amb edat d'òptimis, com hi ha hagut alguns francesos de 11 i 13 anys, tripulacions mixtes, que és una sortida molt més, és una embarcació molt dinàmica, és molt ràpida, és una embarcació que té una projecció després natural, que és una classe olímpica com la NACRA 17, que són que competeixen amb els Jocs Olímpics, o sigui, és una cantera superimportant, és un viver de futurs regatistes olímpics. El Barcelona International Sailing Center ha saldat amb un èxit rotund l'organització d'aquesta prova de nivell mundial. Hem superat totes les expectatives que ens proposaven de participació. Estem amb més de 60 barcos aquí, tot un èxit, i estem molt contents. Hem reunit a més de 19 països, o sigui que això és molt important pel BIS, perquè hem tingut una promoció fantàstica de Barcelona i del centre. Tres tripulacions catalanes van participar en aquesta prova, una experiència molt important per a uns esportistes que fa poc que naveguen en aquesta classe. Participar a la Copa del Món, bueno, per mi ha sigut molt positiva, perquè hem après moltes coses, hem après a navegar amb molta gent, amb els millors del món, i no sé, molt, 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 molt positiva. Sí, una de les coses que és més divertides d'estar en un mundial és que
coneixes gent de tots els països i llavors quan tu vas a un altre país et pots quedar a dormir a casa seva i fas amics per tota la vida. És molt guai. És que hem començat des de zero, fa 2 mesos. Jo havia fet de tripulant amb el Nacra, però de patró mai ho havia fet. I fa 2 mesos vaig començar amb ell i ens hem hagut de conèixer com a equip, com a tot, i bueno, hem millorat molt, sí. Sí, ha sigut tot un repte perquè només fa dos mesos que tenim el barco i clar, al principi dèiem, no sé d'on trobem les hores, però bueno, hem anat fent i sí, hem millorat una millora molt, molt. Encara hem de millorar moltes coses, però bueno, algo hem fet. Molt divertit perquè, bueno, vas molt ràpid, primer, i... Bueno, sempre tens coses a fer, és que... molt d'esport, no sé, sobretot sí. Perquè vas molt ràpid, eh? És adrenalina. Sí, sí, sí. És això. I bueno, també pots... És un conjunt de tot. Tens doncs, la tàctica, la tècnica, la velocitat, està molt bé.